Doncs, bueno, és una il·lusió que tenia des de sempre, que Andorra tingués una associació extremenya per als residents extremenys i pels no residents, que coneguessin el que és la cultura, la gastronomia i, bueno, tot una mica el bo que té la meva terra d'origen i que m'agradaria compartir amb el nostre país d'aquí a Andorra. Y eso creo que tiene mucho que ver con el segundo acuerdo. Bueno, ya tiene que estar.